bàsicament vaig decidir estudiar 2 graus perquè no sabia quina de les dues branques m'agradava més, perquè els 2 primers anys són comuns i fas assignatures que són iguals per les dues assignatures i toques una mica de tot. Llavors, en aquell moment vaig dir, ui, ara mateix no sé quina m'agrada més i vaig decidir començar la doble simultanietat i bàsicament el que feia era pel matí feia les assignatures de l'especialitat de mecànica i per la tarda feia les d'especialitat d'electrònica. L'empresa on treballo es dedica al Data Analytics i bàsicament el que fem és transformar i analitzar les dades d'una altra empresa i d'aquesta forma donem una resposta i ajudem a prendre decisions de negoci per les empreses que treballem. Quan vaig guanyar el premi amb les noies de OneNow, CaixaBank em va donar l'oportunitat de començar a treballar en aquest tipus de món, de veure tot el que és el Data Analytics i a partir d'allà va ser quan vaig decidir que volia continuar treballant en aquest sector. Sobretot destacaria això que hi ha molt bona comunicació entre els alumnes i els professors, és una de les coses que més destacaria. És més com si diguéssim més familiar. Llavors, al ser un ambient més familiar, tothom ajuda a tothom, no sé, i és un dels records que realment més destacaria, no? Que tothom ajuda i si has de preguntar alguna cosa no hi ha problema. Segurament trobaràs el professor i si no li envies un correu pots quedar amb ell i ningú et posa ninguna pega. Jo, en veritat, vaig ser becària del Departament d'Electrònica 4 anys i una gestió acadèmica. Llavors, a gestió acadèmica m'ho vaig passar molt bé perquè tot eren noies i en el moment en què jo estava i realment era molt graciós perquè sempre t'explicaven alguna cosa que havia passat, no? Llavors, allà realment vaig estar molt a gust, però jo vaig agafar més experiència o vaig sentir-me com potser que realment estava aplicant més el que estava aprenent dins les classes era quan estava de becària al Departament d'Electrònica, que estava juntament amb un professor que en aquell moment ja estava jubilat, però ell continuava venint a l'escola per ajudar, bàsicament, i ell era qui em portava i qui em deia, mira, doncs ara podríem fer això, i vam arribar a construir una placa, o sigui, era com, vaig aprendre molt més potser quan estava al Departament d'Electrònica, però realment en la gestió acadèmica també m'ho vaig passar molt bé, perquè era totalment diferent, o sigui, sí que és veritat que crec que falten dones, però sí que és veritat que en veig moltes, sobretot en el sector on jo estic, que potser és més analític i més de negoci, allà sí que hi ha moltes més dones que en el sector industrial. Jo al principi, quan estava al sector industrial, no es veien dones. Dins del meu equip jo ara mateix som més noies que nois. I sí que és veritat que falten, però cada cop en veig més i cada cop entren més noies. Clar, és com que veig que puc arribar tranquil·lament a dalt perquè hi ha noies a dalt. Llavors, és com que no veig que hi hagi, en el meu cas o dins la meva empresa, això no passa. Llavors, és com que em sento tranquil·la com que, sí, si les de dalt són noies és que es pot arribar tranquil·lament, que no hauré de ficar potser un sobreesforç per ser noia, sinó que se'm valorarà igual que si soc un concret. La enginyeria al final et dona coneixements de moltes coses, de física, de mates, que al final pots acabar-te dedicant a una cosa que no té a veure amb la enginyeria. I et dona molts recursos per acabar fent altres coses que potser ni t'imaginaries. Clar, l'enginyeria m'ha donat la base aquesta per poder dedicar-me a alguna cosa que realment ara m'agrada. Llavors, realment estic molt contenta. O sigui, jo crec que és molt bona idea.